Certament, quan veiem i escoltem, doncs tenim una bona idea de com funciona el món. Per què? Doncs perquè tot el món funciona a vista i oïda. Però què passa quan no tens vista i oïda o tens una vista i una oïda que no et permet tenir una integració de tota la informació que està passant? L'únic que tenen són els seus pensaments al cap i les interpretacions de les percepcions tàctils, del vent, de l'obrir i tancar portes, de les vibracions de la gent que parla. És l'únic que els hi arriba. De tal forma que arriba un moment que moltes persones amb sordesa adquirida fins i tot desconnecten. El Sliti siempre, en estos años atrás, era usuario de los servicios sociales, lo que pasa que él era autónomo porque veía. L'Ahmed és una persona adulta de 43 anys. Sabem que va néixer amb una discapacitat auditiva. Al principi veia ombres i al final, a dia d'avui, no veu res, amb la qual té una sordceguesa profunda. Les mans són el punt de contacte amb l'entorn, amb tot el que el rodeja. Aquesta persona ha passat des d'estar al carrer, ha estat en residències de gent gran, ha estat en residències de persones amb discapacitat, i cap d'aquests és un recurs que hagi funcionat. En tot cas, això és el resultat empíric, és que cap d'aquests ha funcionat. Això ens obliga d'una vegada a llançar-nos en un cas de vida independent per una persona amb sordceguesa que no hem tingut fins al moment. La idea de fons és aquesta, és que ell, amb el suport que calgui, es pugui desenvolupar pel seu compte el màxim possible. No lo veía, pero claro, ya después había reuniones, pero hace falta esto, lo otro. Y decía, bueno, sí, entonces yo pensé, bueno, a ver, si es capaz de coordinarse todo y llevarse a cabo, me parecerà estupendo. Qui la coneixia era la Núria, l'altra que posava el recurs i jo que mediava per aconseguir una cosa i l'altra. Sí que fa els signes oficials, però l'Ahmed... L'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat com a activador del programa per engegar-lo d'una banda i a la vegada per fer de punt de connexió, de node, dins la diversitat d'agents que arriben a participar i que són tan necessaris perquè això pugui funcionar. Los mediadores valoraron súper positivo poder tener un contacto con una persona de Marruecos que nos pueda asesorar. Entre tots hem estat a l'enllaç i fent, treballar en xarxa. Tener unos objetivos de fondo es lo que te permite captar la oportunidad cuando surge y no forzar. No sabíem què passaria, si havia acabat d'entendre el missatge de que aniria a viure sol. Des del primer moment vam entendre que en aquest cas els imprevistos són constants. Hem hagut d'acceptar que hem de treballar amb la incertesa. Per nosaltres va ser festa. Perquè l'important és que tingui aquestes possibilitats de fer coses creatives. És això ser humà. L'opció de vida independent, és a dir, oferir tots els suports que necessita aquella persona per la seva discapacitat perquè pugui fer la seva vida, entri i surti de casa quan vulgui, vagi a treballar, vagi a jugar, vagi a prendre un cafè, surti amb els amics, convidi algú a casa, per nosaltres és l'aposta per la dignitat de la persona. Nosaltres quan el vam conèixer no sabíem qui era l'Ahmed i tampoc ho podíem saber perquè no estava sent ell mateix. Tot el que tenia estava dintre el seu cap. Ningú sabia com era ell realment, no?
Fa pràcticament un any que vam començar aquest projecte, a concebre'l, a pensar-lo com seria. Fa 7 mesos ja que l'Ahmed està vivint aquí sol, de forma independent, i estem molt satisfets perquè finalment sembla que agafa coses, va consolidant, i avui estem ensenyant el pis a una segona persona amb sord ceguesa que molt probablement entrarà també a formar part del projecte. Sobre, mira com cap a tu. Cuidado aquí, no et toquis amb el cap, veus? Perquè aquest arriba una mica... És que el mana que està pensant que com més a la punta. El mana que està molt mono, aquí vol dir que està encaixat en microones. Exacte. Al mig? Només n'hi ha 2, el de baix. Bueno, pensava que hi ha 3.